Hola, sóc el Xavi de Joguines Carreres. Ens podeu trobar al carrer del Mar, número 4 de l'Hospitalet de l'Infant. I avui us volem recomanar aquest joc, We Can Play. És un joc d'editorial Julibert, que és una empresa que és finlandesa, però el joc està íntegrament en català. El joc en consisteix en fer línies temporals, però el més important és que és visualització de la dona al llarg de la història. Has d'agafar una carta, que serà aleatòria, com en aquest cas, per exemple, tenim a Mercedes Sousa, i t'explica una petita referència que si en aquest cas Mercedes Sousa, que és la cantant argentina, celebra un concert a La Plata, desafiant la censura i el règim dictatorial del seu país. I l'hauríem de col·locar temporalment abans o després de les diferents cartes que tinguem al joc. El joc aporta molta sensibilització amb el tema de la història de les dones i realment descobrireu fets que no us imaginaríeu mai. És bastant fàcil de jugar i és molt xulo. Esperem que us agradi.